Cuando se trasplanta un riñón o un páncreas, se juega la vida del órgano. Pero en este caso es el enfermo el que se juega la vida. Bueno, las complicaciones más importantes que se pueden producir en este tipo de intervenciones, el trasplante de hígado, es la hemorragia, que se puede producir durante la intervención. Y en el posoperatorio, pues la complicación más inmediata puede ser la persistencia de una hemorragia, que son enfermos cuya sangre no coagula perfectamente. Nosotros creemos que si no aparecen complicaciones más importantes, porque otra complicación tardía que puede aparecer es la infección en este tipo de pacientes, este enfermo, si la evolución sigue como hasta ahora, pues podrá ser dado de alta en un plazo de 2 o 3 semanas. En el caso de Juan, era un tumor lo que hacía necesario el trasplante. Es también la única solución en casos de cirrosis muy avanzadas y en niños con problemas congénitos de vías biliares. El hígado es realmente la fábrica del organismo. En el caso de Juan hubo donante y ello permitió salvar una vida y marcar un nuevo hito en el desarrollo de la medicina española. Terminamos, señores, a las 11 menos 5 de la noche. El próximo sábado estaremos con ustedes a las 9 menos 10. Motivo, pues la larga duración de la película de ese día. De manera que hasta entonces, buenas noches. Juan Cuesta León, a qui es va practicar per primera vegada a Espanya un trasplantament de fetge el 23 de febrer, va deixar ara fa un mes la residència de la Seguretat Social de Bellvitge, on l'equip dels doctors Margarit i Jaurrieta li va realitzar la intervenció. Juan Cuesta continua amb normalitat el seu procés de recuperació. Resideix ja al seu domicili de l'Hospitalet i espera poder reprendre aviat el seu treball de mecànic a la SEAT. Desde que salí me encuentro bien. Hago vida normal, como de todo. Salgo a la calle, en fin, de todo. A la 1 de la matinada de diumenge, la Clínica Infantil de la Vall de Baró comunicava a l'equip dels doctors Jaurrieta i Margarit de Bellvitge que disposava d'un fetge pel trasplantament. A 7:15 del vespre de diumenge, Estíbaliz disposava d'un nou fetge, la seva única esperança per sobreviure. Not if my love can bind your heart. There's no need to take a stand, for it was I who chose to start. I see no need to take me home. Aquesta matinada s'han pogut fer 2 trasplantaments d'òrgans a diferents hospitals espanyols gràcies a la donació múltiple de 5 òrgans d'un jove mallorquí que va morir ahir d'un accident de moto. A l'Hospital de Bellvitge s'ha fet el trasplantament de fetge. L'equip de metges que l'ha practicat ha anat prèviament a Mallorca a recollir l'òrgan en un avió especial. Tot s'ha desenvolupat en qüestió de poques hores. L'equip de trasplantaments hepàtics de l'Hospital de Bellvitge de Barcelona surt a mig matí cap a Mallorca després d'haver rebut la comunicació que hi ha un possible donant a l'Hospital Sant Dureta de Palma. Escortats per Mossos d'Esquadra, l'equip de 7 persones arriba a l'aeroport del Prat. Allà els espera un petit bioreactor d'una companyia privada que té un conveni amb la Generalitat de Catalunya per fer el transport d'òrgans. Aquests avions, que habitualment es fan servir per viatges privats, fins i tot poden convertir-se en una UBI mòbil. El conveni, firmat fa poc més d'un any, ha facilitat molt les condicions de treball dels equips mèdics. Las condiciones del transporte han mejorado mucho. Actualmente la ciencia, la aparición de nuevos líquidos de perfusión permite alargar mucho el tiempo en que este órgano está fuera del cadáver y antes de poner el receptor. Y quizás la mejoría en los medios de comunicación con aviones más rápidos y dejando atrás ya los viejos aviones de hélice
utilizado hasta hace un par de años y tal, que nos complicaban de una manera muy importante el trasplante y las horas que nos pasábamos en los viajes. A l'aeroport de Son Sant Joan esperen dues ambulàncies que porten l'equip mèdic fins a l'Hospital de Sant Dureta. El donant és un jove que ha tingut un accident de moto. L'extracció d'òrgans és múltiple. El cor se l'emporten cap a Santander. Per aquests metges el marge és molt estret, ja que es considera que un cor només pot aguantar unes 3 hores fora del cos humà. Pels metges barcelonins, en canvi, no hi ha tanta urgència, donat que un fetge es pot mantenir entre 12 i 14 hores. De tota manera, un cop posat l'òrgan a la nevera, un membre de l'equip mèdic truca a l'Hospital de Bellvitge per avisar que poden començar a preparar el receptor. Després d'haver condicionat pel trasllat un dels 2 ronyons i les còrnies del donant, a més del fetge, les ambulàncies tornen a portar els metges cap a l'avió, que en 30 minuts fa el viatge a Barcelona. Els Mossos d'Esquadra els traslladen de l'aeroport del Prat fins a Bellvitge, on cap a les 9 del vespre comença la implantació del fetge, que ha acabat amb èxit a les 2 d'aquesta matinada. Now we are not afraid, although we know there's much to fear. We were moving mountains long before we knew we could. Benvinguts a la 8a Marató de TV3. Durant les pròximes 12 hores, Televisió de Catalunya els convida a sumar-se a una nova causa, a lluitar perquè els trasplantaments d'òrgans siguin una teràpia definitiva per a totes les persones que la necessiten. A Barcelona, doctor Margarit, juntament amb un altre metge, el doctor Eduard Jaurrieta, van fer el primer trasplantament de fetge a Catalunya i a tot l'estat espanyol. Això culminava una preparació, en el cas meu, d'un any d'estada als Estats Units amb el pioner del trasplantament hepàtic al món, el professor Starzl, de la Universitat de Pittsburgh, i després d'aquesta estada, uns mesos de preparació també a l'Hospital de Bellvitge, i finalment vam considerar amb el doctor Jaurrieta i amb tot l'equip que estàvem en condicions de fer aquest primer trasplantament. Va costar, evidentment, perquè el primer malalt que vam posar en llista va morir sense poder arribar a tenir un fetge per poder-lo trasplantar, i el segon, que el senyor Juan Cuesta, finalment, en últim moment, vam aconseguir tenir un òrgan. I quina és la sensació que se sent quan s'aconsegueix fer un primer trasplantament d'aquest tipus, molt complicat en aquella època, amb èxit? Potser ara me n'adono més que llavors realment el que va significar, però va ser, evidentment, una gran alegria poder fer a Catalunya el que era un somni, que poques persones en aquell moment pensaven que es podia fer a Catalunya, però no només a Catalunya, sinó al resta de països europeus que encara no es feia tampoc el trasplantament a fetge. L'entorn mèdic, el seu entorn, s'ho creia que això seria possible o també ho veien dificultats? Jo diria que hi havia bastant escepticisme, com és lògic, perquè realment si un no ha vist o no té l'oportunitat de veure en un centre que es fa un trasplantament i la complexitat i tot el que es necessita, és difícil de fer-se una idea. I per tant era lògic que hi havia un escepticisme i la sorpresa, jo penso, no per nosaltres, però potser sí pel resta de la gent, va ser que es va poder fer aquesta intervenció amb èxit i va anar tot molt bé. The smell of your skin lingers on me now. You're probably on your flight back to your hometown. Ara, quan són 1:15 de la nit, estem davant de l'Hospital de Bellvitge, a la porta mateix d'urgències, esperant l'equip de cirurgia hepàtica d'aquest hospital per anar a buscar el fetge d'un donant a l'Hospital Son Dureta de Palma de Mallorca. Ha canviat una mica el que és els donants d'òrgans, no? Vull dir, el que és el perfil del donant. Sí, esto ha cambiado mucho y podemos decir que afortunadamente hace años el donante
tipo era el paciente joven que sufrió un accidente de tráfico, a menudo de moto. Gracias posiblemente a las normas de circulación, al uso del casco, este tipo de donante pues ha disminuido muchísimo. Insisto que es una noticia para felicitarse. El doctor Fabregat és el doctor que ha pres el relleu, el doctor Ramos, amb ja la segona part de la intervenció o de tot el procediment de trasplantament, millor dit. En què consistirà la intervenció? La intervenció consistirà en extreure aquest fetge malalt, s'haurà de desenganxar dels vasos que li arriben, dels vasos que surten del fetge, de la via biliar, etc. I quan hàgim tret aquest fetge malalt haurem de col·locar l'injert, suturar tots els vasos que van al fetge, els vasos que surten al fetge, etc. Després vigilar que no hi hagi hemorràgies posteriors i ja passarem a tancar el malalt. Sento d'entrada molt il·lusionat ara. Una cosa que m'encantaria, i sé que no pot ser perquè no està permès, però m'encantaria molt poder donar les gràcies a la família del que em va donar això. Els metges d'aquí, els cuidados d'aquí, l'equip d'aquí. És tan perfecte que no té si mal. Què té que veure un senyor d'aquests que cobra milers de milions per parar patades amb una pilota, amb un senyor que t'està salvant vides i que està treballant 10-12 hores diàries en una operació? Jo no sé de quina manera se'ls pot donar les gràcies a aquesta gent, perquè és que donen vida. I'm still alive, but I'm barely breathing. Just praying to a God that I don't believe in. 'Cause I got time while she got freedom. 'Cause when her heart breaks, no, it don't break even. The best days will be some of my worst. She finally met a man that's gonna put her first. While I'm wide awake, she's no trouble sleeping. 'Cause when her heart breaks, no, it don't break even. Hola, com a responsable de la unitat de trasplantament hepàtic de l'Hospital Universitari de Bellvitge, tinc el plaer de fer la presentació d'aquest vídeo fet amb una gran il·lusió. Bàsicament us aconsellarà en el dia a dia d'aquesta nova etapa de la vostra vida a fi de que no sols sigui més llarga, sinó que la pugueu disfrutar amb la màxima qualitat. El primer pas perquè un trasplantament sigui possible és la donació. No hem d'oblidar que hi ha hagut una família que ha tingut la valentia que en un moment molt dur per ells, com és la mort d'un familiar, accedir a aquesta donació. Això ens fa moralment responsables, a vostè i a nosaltres, de que aquesta acció sigui el més profitosa possible. A partir d'ara rebrà una medicació, que li diem medicació immunosupressora, i que és fonamental per evitar el rebuig. Però el seu efecte provoca una disminució de les defenses que també pot influir en el desenvolupament d'algunes infeccions i algun tipus de tumors. La unitat de trasplantament hepàtic de l'Hospital Universitari de Bellvitge vol donar-vos una eina útil de consulta per saber quin és l'estil de vida que ha de seguir per garantir que el seu nou fetge estigui el més protegit possible i vostè pugui aconseguir el més alt nivell de salut.
hospital molt innovador en moltes coses. Com va ser hospital capdavanter amb trasplantaments, el trasplantament hepàtic. El primer trasplant hepàtic que es va fer al país es va fer aquí. Avui hem fet el trasplantament 1800 d'aquest hospital, de fetge. Les novetats, les innovacions, algú ha de començar i innovar. I amb aquest aspecte quirúrgic d'aquest hospital és pioner en molts d'aquests aspectes. Bon dia. Hola, Isidre, com estàs? Molt bé, perfecte. Anem cap allà? Doncs vinga, endavant. Però jo a tu, Isidre, et conec des fa 7 anys, que et vam trasplantar el fetge. I aquí estem 7 anys després, explicant-me l'últim viatge que has fet. I tant. Això es tracta del trasplantament, que la vida segueixi i la gent torna a fer vida superactiva i molt bé. Jo recordo com vivia 7 anys enrere amb ara i m'ha donat una altra vida. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser.